Bon dia i gràcies per ser-hi. Soc el Marcos López, consultor sènior de negoci en ERPs i plataformes de productivitat. Avui veníem a parlar d'una realitat que sovint moltes empreses andorranes ja estem vivint. Tenim eines, tenim sistema, però malauradament continuem depenent de l'Excel, de tasques manuals, de persones concretes, per mantenir uns mínims de visibilitat del negoci. La nostra idea central pel webinar d'avui és molt simple. Moltes vegades el problema no és només el software actual. El problema és que la manera de treballar s'ha anat construint parcialment i arriba un moment que això ja no escala bé. Si no entenem això primer, canviar d'eina no ens garanteix res. Tu, Néstor, això ho veus sovint des de la conversa inicial amb l'empresa, no? No arriben perquè vulguin un RP i ja està, no? Arriben perquè hi ha alguna cosa del seu dia a dia que ja pesa massa. Sí. Hola, sóc el Néstor, consultor de Sincerat, i el que dius, Marcos, té tota la raó. Vull dir que, a veure, aquí els clients que ens arriben, que hem fet i que estem fent en aquest moment, doncs normalment arriben des de departaments comptables, administratius, i amb uns dubtes o podríem dir, una problemàtica, que és de que, es troben amb colls d'ampolla, es troben amb problemes que moltes vegades es poden assumir en el programa de gestió que tenen i a vegades és així i a vegades no és així. Per això que, jo penso que, com havíem comentat algunes vegades, Marcos, a nivell personal, aquests problemes no sempre són del programa. Vull dir, hi ha altres coses. Vull dir que això... Ara et passo la paraula a tu perquè ho explicaràs segurament millor, no? Sí, entre tots dos segur que ho tirem endavant. De fet, segurament estarem d'acord també tots dos en que hi ha una sèrie de senyals, no?, que moltes empreses, com contaves, reconeixen de seguida. Sí. Una d'elles és molt clara, no? Això que comentàvem de l'Excel. Continua sent clau, no? Tot i que, òbviament, existeix un sistema. No? Ja tenen un sistema. Llavors, ja l'Excel deixa de ser una eina de suport i de fulla de càlcul i, d'alguna manera, centralitza, no?, el negoci, no?, i el control del negoci. I això, òbviament, pot comportar el seu risc. Un altre senyal, generalment, pot ser que el reporting no surt directament. És clar, a veure, per tenir una mica clara la visió, és lògic, no? Tots els equips hem de buscar dades, hem de netejar-les, no? Hem de contestar-les, completar-les sovint i potser fins i tot adaptar-les, no? D'alguna manera que direcció pugui decidir. D'alguna manera és com dir que la visibilitat no surt, no?, del sistema, no?, per dir-ho així. L'hem de fabricar, no?, diguem-ho així. Després hi ha tot el que sembla petit, no?, però ens acaba desgastant molt, no? Errors, desquadres, conciliacions lentes, diverses versions, no?, d'un mateix fitxer o repositori, fins i tot informació que queda repartida o desperdigada entre societats, persones, carpetes. I aquí acostuma a sorgir també una altra sensació molt típica, no? Cada report, cada informe, costa massa temps i massa esforç per al valor que finalment hauria de donar. I això no és una sensació. No pas. Hi ha estudis que diuen que pràcticament tots els excels que fan servir per gestionar tenen errors. Ho veiem un momentet, d'acord? A la presentació. Tenim aquí
un exemple d'un estudi que es va fer fa 2 anys aproximadament, que va concloure que el 94% dels fulls de càlculs empresarials que es fan servir a les empreses, això és important per presa de decisions, no per temes menors, contenen errors, contenen errades. En general, més del 90%, que és moltíssim, no? És la immensa majoria, tenen errors i passen d'alguna manera per sobre, no? Els equips d'administració de finances d'aquests errors. I la meitat dels models, no? Que contenen aquests fulls de càlcul, això també és preocupant, no? Contenen errors que afecten o poden afectar realment, no? Els resultats. Això és un impacte important. Què s'està passant? Òbviament que estem posant-hi ahir una massa confiança, no? A l'Excel i això, com dèiem abans, comporta un risc real. Això no hi ha dubte. I comporta sovint conseqüències financeres reals, no? Aquí hem intentat reflectir alguns errors o podríem dir fins i tot desastres d'alt nivell, no? Provocats per fulls de càlcul. No és una cosa que es quedi molt lluny, no? Com als Estats Units i ja està, no? Diguem, allà a l'altra banda del món pràcticament. No, és que aquí Europa ens està passant també. Ha passat a Noruega amb un fons sobirà i van haver d'ajustar finalment, no? Per un error, una errada al càlcul de l'índex de referència, el rendiment que havien reportat. Estem parlant d'aproximadament uns 86 milions d'euros. Això és un reporting erroni, sens dubte. I també tenim alguns altres estudis que s'han fet amb impacte aquí a Europa. En aquest cas, no? El de Reinhardt i Rogov, doncs aquest fa una mica més de temps, no? Del 2010, però deixava fora d'un càlcul de creixement, no? Per justificar les polítiques d'austeritat, deixava fora precisament països com Austràlia, Àustria, Bèlgica, Canadà i Dinamarca, no? I clar, això va impactar molt, no? Amb el resultat, no? Òbviament. Després, quan es van posar dins, va canviar la foto, òbviament. I val a dir que és una de les bases tècniques, no? Aquest report, aquest informe de l'austeritat que estem aplicant en països europeus, no? Com Espanya, Portugal o Bèlgica. I també, com no podia ser d'una altra manera, malauradament, en quant al Covid-19, al cas del Regne Unit, no? Es van passar per alt, en aquest cas, 16.000 resultats, que ja són resultats de proves de Covid, perquè l'Excel havia arribat al límit de files que contenia. Llavors, tot això per plasmar d'alguna manera que el risc és real, no? I és un impacte potent, no? A tenir en compte. Sí. Bueno, a veure, estic totalment d'acord amb el que dius, Marcos, perquè nosaltres, a nivell de Quindorra o a nivell de les empreses que tractem, pues, moltes vegades et surt... Què passa? Això que dius dels Excels. Clar, moltes empreses venen d'aplicacions, d'ERPs o programes de gestió, com vulguis dir-los, que són més antics o feien menys coses. Portaven la comptabilitat i una mica d'inventari i para de comptar. Què passa? Que quan aquests comptables o aquests administratius o aquests gerents buscaven una informació, que ho tenien que passar a l'Excel. Llavors, què passa? Que era una tasca més o menys manual, no? Primer ho tenien que passar manualment, després van haver-hi els copiar i pegars, que això va facilitar molt, però què passa? Que tots aquests equips segueixen funcionant amb l'antic copiar i pegar i fer-ho amb uns Excels. Aquests Excels, moltes vegades, jo n'he vist que estan realment supercorrats. Vull dir que dius, hòstia, hi ha departaments de finances on el director financer, o és igual, o qui sigui allà,
fan autèntiques meravelles, que dius, ostres, hi ha unes fórmules que a vegades, saps allò, jo he anat a vegades i dic, deixa'm-la copiar, perquè són tan llargues que hasta molen, no? Però la veritat és que aquests Excels, doncs, què passa? Una, a vegades contenen errors, a vegades es passen d'un departament amb l'altre i hi ha l'encarregat d'aquell departament o la persona que treballa en aquell departament que interpreta una cosa i l'altra ha volgut fer la fórmula perquè digués una altra cosa i no estan parlant el mateix llenguatge. Llavors, què passa? Pues que això indueix a errors, a mal rotllos entre departaments. És que tu m'has passat aquest dato però és que volia dir l'altre, això. I què passa? Que hi ha vegades a la mateixa empresa hi ha departaments que no parlen el mateix idioma. I és per culpa d'aquests Excels que tu estàs parlant, que dius, hosti, jo he fet un Excel però que volia dir això, però l'altre l'ha interpretat d'una altra manera. O també pot passar que hi hagin diferents departaments que al cap d'un departament hagi fet un Excel, vale? Que és molt maco i està molt ben fet, però l'altre, per controlar el mateix, hagi fet la seva versió. Vale? Ah, no, és que el meu és més bonito, no sé què, i llavors què passa? Que tens dues versions d'Excel que potser no diuen, coincideixen en moltes coses i a vegades no tant, i aquí tens una font d'errors colossal. Llavors això, i ens hem trobat moltes vegades, Ens hem trobat moltes vegades i tu tens que anar allà, estàs fent la implantació i a vegades tens que fer d'àrbit, perquè, i dir, mira, senyors, a veure, el resultat és aquest, el teu Excel ni puja, diu un resultat que s'assembla però no és aquest, i el teu altre tampoc. I llavors tens que fer allà de rei Salomón, no? Com en diu. No sé si t'has trobat, però bueno, per el que dius, me sembla que estem parlant del mateix, Marcos? Sí, és clar que sí. I estava pensant, mentre ho comentaves, que també hi ha una important que està sortint, no? Ara, una d'aquestes claus, per mi també molt important, que és just aquesta línia que marcaves tu, no? La dependència de persones concretes, no? Perquè al final aquesta persona té la clau, aquesta ho fa, i què passa? Que això fa que tinguem una base, diguem, fràgil, no? Per recolzar-nos, per reportar, per escalar, no? Sí, que això, perdona, però això a vegades penso, no vull ser mal pensat, però a vegades penso que et trobes amb empreses i departaments que, hòstia, aquest Excel o aquesta funció solament sap fer-ho el senyor o la senyora Pepita. I dius, no sé si és una forma de proteccionisme, perquè després, a l'hora d'explicar-ho, tampoc ho expliquen, els altres els expliquen la seva versió més o menys que, bueno, s'entén, però no acaba de comprendre's, i això, a vegades, no sé, sospitosament, a vegades dius, hosti, no sé si s'estan guardant una sota la màniga per convertir-se en imprescindibles. I això jo penso que és una cosa que avui dia ningú pot ser imprescindible, perquè, no sé, avui hi ets, demà no hi ets, et pot agafar un constipat o el que sigui i dius, ostres, i no es pot parar l'empresa. Sí, tens tota la raó. Sí, està clar que parlem de símptomes reals, no? Visibles, que d'alguna manera tots vivim, no? Ho hem viscut en les empreses, o coneixem, no? Per les empreses amb les que tractem. I penso que ara potser ens hi convé fer un pas més, no? Perquè no ens hi volem quedar només amb aquests símptomes, que sí que estan bé, no? Que ens identifiquem, que els tinguem ben clars, sinó que volem anar una mica més enllà. Per què? Perquè si ens quedem aquí, doncs potser ens semblarà que el programa va curt, no? O que li falta una funcionalitat, i podria ser que li faltés alguna funció. Però normalment no és això. Normalment és una barreja, diguem, no? De sistema, de processos, de forma de treballar, no? Que amb els anys s'ha anat complicant i potser viciant, no? I clar, què succeeix? Les empreses generalment han anat fent capes, no?
I l'Excel sí, et pot cobrir doncs una part de reporting, doncs pots tenir una altra part controlar, no sé, doncs els projectes, una altra part consolidar potser les teves societats per intercanviar o passar informació d'altres equips, no? Com comentaves abans, i tal, no? Però, clar, quan va creixent el negoci, quan això va escalant, es va fent més complex, no? Tots aquests processos i totes aquestes tasques, no? que al final les continuem fent d'una manera molt manual. No? Llavors, és clar, com comentaves abans, Néstor, i com estem abordant tots dos, que el problema no viu, no? Només dins de la comptabilitat. No? O sigui, són els departaments que els hi cau a l'ocell, per dir-ho així, però d'altres departaments, doncs, al final hi ha una interrelació, no? I sovint doncs, es veuen afectats, el que entreguen està incomplert, o treballen, com comentaves, no? Amb criteris diferents, no segueixen el procés de la mateixa manera. I què passa? Que al final, quan anem al final del procés a reconstruir, a consolidar, a reportar, etc., on li cau és a finances, no? Perquè és la que d'alguna manera ha d'acabar reconstruint tot aquest mare magnum, no? de sistemes i de informació, repositoris, no? Tot això, no? Sí, sí. Crec que la idea és aquesta, no? D'alguna manera la idea clau no és que potser estem només davant d'un software que s'ha quedat vell, no? En el temps, sinó és la manera de treballar, no? Que ja no ens acompanya amb la realitat actual que tenim ara de l'empresa. No? I aquí entenc que vosaltres, Néstor, detecteu, no? la necessitat que no és només ensenya'm els mòduls, no? Sinó ajuda'm a ordenar una mica, no? Què ens està passant. No? Sí, sí. No, i tant, no, totalment. Mira, perquè mira, t'explico. Un cas molt típic és les empreses que tenen, diguéssim, el tema de, com ho diríem ara, el tema de quan fas inventari, ¿vale? Quantes empreses ens hem trobat que l'inventari, ells tenen un inventari dins el seu ERP o el seu programa de gestió, ¿vale? Tenen la quantitat de productes que moltes vegades no se'n refien. Això també és veritat, que, me sembla que aquí posa 10, però me sembla que n'hi ha 12 o 8. Dius, vale, joder, dius, pues, perquè ho tens inventariat. Llavors tenen, segons moltes vegades, quan fan inventari, doncs això, sempre hi ha errors, per lo que sigui, Però què passa? Normalment es fa això que parlàvem de l'Excel. Fan un Excel, fiquen tots els productes, a vegades són llistes interminables, i llavors allà diuen, aquí tenia que haver-hi 8, doncs n'hi ha 6. Aquí, però què passa? Això ho passa al departament de magatzem. El magatzem fa el seu Excel. Després ho passa a administració. Administració, entre que això estava en un Excel i està fet a manija, manualment, entre que ho entra perquè no tenen temps i l'empresa no pots parar, perquè abans, me'n recordo, les empreses deien cerrado una setmana per inventari. Si no hi ha més remei, es fa, però si no, és que no es pot. Avui dia no pots tancar una setmana perquè són 5 dies, o depèn dels dies que tinguis obert, que no factures. I no sé quina empresa es pot permetre el luxe aquest de no facturar durant uns dies, per molt d'inventari que tinguis que fer. Llavors, què passa? Que l'inventari aquest està desactualitzat. Quan la persona que porta administració hi posa, mira, aquí n'hi ha 8, potser n'han comprat, que després tens la feina de fer-ho manualment, d'entrar a les comandes i actualitzar i regularitzar tot allò, o s'han venut uns productes i allò ja, d'aquell inventari, et pots creure la meitat. I, clar, nosaltres això t'hi trobes 40.000 vegades. I dius, escolta, però porteu directament amb el programa i deixeu-vos d'Excels o de a vegades, amb llistetes, si és una empresa que no té gaire producte, van fent unes llistetes que aquests, mira, tenen menys problema perquè amb un dematí o una tarda ho tenen solucionat, però ens hem trobat empreses amb 25.000 referències, de cada referència tenen diferents talles o diferents, a nivell de ferreteria, hi ha el tornillo, no sé què, i després hi ha el tornillo de la talla tal, i llavors, allò no s'acaba mai. Vull dir, amb el nivell d'inventaris d'això, són
normalment el que ens hem trobat és un desastre. I això no pot ser. Vull dir, avui dia, home, si dius, hosti, no existeix la informàtica, però bueno, jo penso que és informàtica i després organització. Val? Perquè si pots tenir la millor informàtica del món, però si no tens els processos ben clars i organitzats, malament. Vull dir, és com si tens un cotxe molt xulo, molt potent, però no saps conduir. Doncs de què et servirà el cotxe? I estem parlant del mateix. Nosaltres el que... clar, hi ha una cosa... Bueno, nosaltres, tot l'equip, el que creiem és això, que dius, a veure, quan vas a fer... Quan fas un canvi de programa, doncs aprofita per ordenar la casa. I aprofita per... que això ho hem fet tota la vida, no sé què, no sé quantos... No sé, mira si aquest tota la vida està bé o pots millorar-ho. I fes-ho ara. Perquè, no, ja migrarem les dades, no sé què, després ho arreglarem i no sé què. No, és massa tard. Llavors vas fotent pedaços i ja no serveix per res, saps? Altres punts, amb el tema d'inventaris, amb el tema de criteris, també, perquè la persona pot tindre un criteri, apuntar-ho amb el seu full, ara estem dient un Excel, però també pot ser un full en Word i amb els seus apunts manuals. I clar, a vegades els criteris ho tenim molt clar, però al moment d'expressar-los, tu diràs una cosa, jo en diré una altra i l'altre en dirà una altra. Llavors aquí és com es diu allò, un galimaties, o no sé com es diu en català, però que dius, bueno, ja es perd tothom. Vull dir que ja es té que mirar d'evitar això, sigui en un programa, sigui en organitzant-ho millor, o sigui com sigui. Però si ja comences per aquí, mala peça al taler, com deia el meu avi. Vale? Després també, ara per posar-te uns exemples, mira, aquí tinc una mica de xuleta de històries que ens hem trobat, per exemple, una botiga, hi ha una botiga que té diverses botiguetes, una empresa que té diverses botigues, no, o botigasses, vull dir. Però clar, cada encarregat de botiga té el seu Excel, el seu full, fet segons els seus criteris. A vegades això no coincideix amb el de l'altra botiga. I estan venent el mateix. Un ven sabates i l'altre ven sabates. Però... I clar, la manera és que homogeneitzar tot això, perquè si no és això, és un niu de problemes a nivell d'empresa, de número, de persones, perquè llavors la gent s'abralla, que jo tinc raó, que no sé què. I això és el pa de cada dia que et trobes. Vull dir, a vegades hi ha migracions que tens que fer més de tutor o de psicòleg entre equips o entre departaments que no altra cosa. No ho sé, vale? Sí. És ben cert això, Néstor, sens dubte. I clar, què passa? Que quan aquesta situació se'ns allarga, no? El cost al final és molt més gran, no? Del que sembla des de fora, no? O del que havíem acordat. O sigui, ja no es tracta només de comoditat, no? De fer les coses d'una manera antiga o obsoleta, no? Sinó que tenim un cost real, no? En hores perdudes, buscant informació, preparant informes, corregint errors, com comentaves, no? Repetint tasques, i tot això hauria de ser molt més fluid, no? I de fet és que no estem parlant d'una hora aïllada. Tenim estudis també que ens mostren que moltes pimes de mitjana estan, jo no sé si invertir seria correcte, no? Però estan llançant a les deixalles això una setmana a l'any, no? Barallant-se amb fulls de càlcul. Clar, si ens imaginem això multiplicat per un equip de les persones que sigui i diverses societats i diversos anys, doncs això és una barbaritat, no? I aquí tenim alguns exemples, no? que ho corroboren. Bé, de mitjana, una setmana de l'any és considerable, no? Però és que a sobre, i aquí tornem a patar una mica, no? En el tema de les fulls de càlcul, més de la meitat de les pimes segueixen gestionant les finances, no? amb els fulls de càlcul. Llavors, això és
això de ploure i encara ja estava mullat, no? O sigui, Sí. què succeeix? Que la meitat d'aquestes empreses estan retardant la presentació de llibres de la seva fiscalitat per manca de temps. No? I alguns estan arribant o a quedar-se sense caixa o gairebé en els primers 2 o 3 anys de la seva vida. Per si això podria semblar poc, per mi no ho és, òbviament, doncs tenim també el malestar que dèiem abans que es genera quan tot això s'ha de repetir mensualment. Jo sé que he d'invertir unes hores cada mes o cada X temps o presentació, tancament del període, etc. Tota aquesta part en la que he de fer un sobreesforç, doncs això a mi, si em toca a mi fer-ho o a tot l'equip, em desgasta. Vale? I per què? Perquè sé que estic fent un treball que en realitat no aporta valor a l'empresa. No? Estic fent tasques manuals, estic això, no? A molts estels, moltes dades aquí, d'allà, i les persones volem treballar, òbviament, i aportar a la nostra casa. No volem fer tasques repetitives en les que no aportem res i les que sobren si podem equivocar, perquè al final, cap i a la fi, tots som humans, no? Això té un impacte clar en el negoci, no? O sigui, no ens dediquem més a la nostra àrea, a les nostres recopilació de dades i el nostre negoci, a vendre, a cuidar la gent, els clients i tal, sinó que al final estem impactant el negoci o el podem impactar, quedant-nos sense risc de caixa i tal. Llavors, l'empresa al final pot seguir funcionant? Sí, pot seguir funcionant, però que no sigui a costa de carregar molt a un equip reduït. No. A veure, Marcos, perdona, però això que dius tu de les hores és que, mira, et posaré, si em permets, un exemple meu, no d'un client i no sé què. Bueno, jo he tingut empreses i portat empreses i el que sigui, i m'ha passat més d'una vegada, però una vegada em va passar molt curiosament que vaig demanar a un departament un informe per un tema de calcular uns temes d'unes ventes i això. I em vaig oblidar que li havia demanat a aquesta persona l'informe i vaig demanar-ho també al departament d'administració. També els hi vaig demanar, era un departament de magatzem que tenia accés a tot el nivell de costos d'uns productes, etc. I llavors, no sé què va passar, que em vaig despistar i vaig demanar a administració la mateixa feina. Els hi vaig fer repetir, però involuntàriament, no amb ganes de voler tocar la pera ni res. I quan em van arribar, a més, van arribar els dos resultats, no a la mateixa hora, però amb uns minuts de diferència, i dic, ostres, un em parlava de peres i l'altre de patates. Dic, hosti, què ha passat aquí? I dic, a veure, us he demanat el mateix. I era això, era que cadascú tenia el seu, vulguis dir-li, Excel. Llavors estem parlant que llavors treballaven amb Lotus. Vull dir que era un Excel ja, era Lotus o 4, era un full de càlcul també més antic. Però el tema és que d'això, que per dos departaments diferents, no? Llavors això vaig analitzar-ho, dic, perquè a veure, d'on heu tret aquesta informació? És que jo he tret del programa de gestió d'aquesta carpeta i clar, què passa? Que estem parlant de programes de gestió que eren bastant més antics que el que hi ha ara. Llavors, podies atacar directament la base de dades, però un havia tret, segons el seu criteri, uns preus d'un tipus de producte que hi havia i l'altre ho havia fet, però també creia que aquells... Però pel tema aquest, el que anava a dir, que per la falta de coordinació, jo si no m'arribo a donar compte, solament arribo a rebre un d'aquests informes i no arribo a haver-hi aquest accident de tindre les dues versions,
segurament moria equivocat, i moria equivocat de bastant amb una decisió que m'hauria costat molts calés. I mira, va ser un accident, però aquest accident va ajudar a dir, bueno, espera't, organitzem-nos perquè aquí hi ha alguna que no funciona. I això passa a moltes empreses. Vull dir que... I després també hi ha una cosa, que hi ha empreses que dius, bueno, ara tenim la junta d'accionistes, ¿vale? O la junta de socis, o com vulguis dir-los. I necessites el gerent o els gerents necessiten unes dades. Què passa? Que aquestes dades, com moltes vegades depenen, no s'atreveixen a extreure-ho de l'aplicació o no saben com va o no se'n fien del que els hi sortirà dins aquesta aplicació, doncs què passa? Esperen les dades del departament de comptabilitat o d'administració o el que sigui i diuen, escolta, mira, jo necessito això. Què passa? Que la gent també té feina. I a vegades aquests informes o aquestes dades poden tardar un dia, 2, 3, una setmana. I què passa? Que endarrereixes el procés. O millor has quedat amb el Consell d'Administració per tal dia de fer la reunió i dius, hosti, no, espera't, és que ara encara no m'han passat les dades perquè l'altre no pot, no sé què. I bueno, endarrereixes decisions i quedes molt poc professional. I això passa moltes vegades, eh? I a vegades, no, la reunió aquesta la farem d'aquí 15 dies. Per què? Perquè no està res preparat. Perquè tenen que preparar-ho tot, tenen que confeccionar-ho, tenen que fabricar-ho, és com fer un tricot, tenen que començar el jersei tricotant, no? I dius, ostres, tens una màquina de tricotar i ho estàs fent a mà. Dius, no, hi ha alguna que no funciona. Vull dir que, i això passa més del que ens pensem. Per això que, com deies tu, tota la raó. Vull dir que és una pèrdua de temps i pèrdua de calés. Vull dir, el temps, com en diuen allò, el tiempo es dinero, no? Sí, això. Sí, és clar. I penso que és una de les raons, no? Per les que d'alguna manera al final acabem ajornant el canvi, no? Perquè ens dona respecte, no? Aquesta manca de confiança, aquesta implantacions, no, fallides que estaven massa allunyades al final, no, del nostre dia a dia, de la nostra operativa, i ha generat d'alguna manera precisament, no, aquesta confiança, que també s'han enfocat els projectes en el seu moment erròniament, de manera massa agressiva o poc realista, no? I clar, i al final aquí és on acabem impactant, no? Tota la casa, no? Perquè si oferim resistència al canvi quan ve o ajornem la decisió, doncs al final no transformem, no? L'empresa i els seus processos, que és una de les claus del canvi precisament, no? Sí, a veure, aquests processos és que és molt típic això, molt. Vull dir, és una cosa que ja al principi et sobtava, no et sobtava, però bueno, també et poses a la pell del client i ho entens, però és que ara ja és una cosa que és una cosa reiterant, no? Quan vas a veure un client i dius, escolta, mira, et proposo canviar de programa de gestió ERP i que és molt bo i que segurament els ajudarà, i tu ho veus que dius, bueno, doncs després d'un estudi, perquè a veure, nosaltres el que fem primer és estudiar l'empresa, no pots anar a vendre l'ERP amb els mateixos arguments i amb la mateixa informació amb un i a l'altre, perquè cada empresa és un món i els processos són a vegades són totalment diferents, encara que venguin el mateix. Ho facin, dius, mira, aquests fan el mateix. No, funcionen totalment diferents. A veure, hi ha coses que es tenen que estandarditzar una mica, perquè si no dius, a veure, això et sortirà l'ull de la cara, però hi ha coses que dius, bueno, si ells ho fan així i és una empresa que porta 30 anys al mercat, doncs alguna cosa haurà fet bé. Vull dir, llavors tens que conservar-ho, no? I llavors què passa? Que quan vas a veure un client, normalment els clients te reben amb por. Es venen, com podíem dir, escaldats, no? Allò que, hosti, perquè tots, a veure, si és una empresa ja amb una mica de solera, ha passat per un procés de migració o de canvi de programa de gestió i normalment no ha sigut un camí de roses o de flors, no? Vull dir, perquè sempre hi ha una cosa que surt malament. Per què? Perquè s'ha fet
en poder industrial. Ah, sí, no et preocupis, jo això t'envio aquí el programador i com qui fa xurros, no? Et vindrà aquí amb un dematí, una tarda, et migrarà les coses. No, es té que estudiar perquè aquesta rapidesa i aquesta xuleria de prepotència de dir, sí, això t'ho faig jo perquè n'he fet 40.000, quan et diguin això, tremola. Saps? És com aquella gent que jo ho sé fer tot. Dius, hòstia, cuidado. Vull dir que al principi te'ls creies, però ara ja, no sé, amb la meva edat ja dius, a la que et surt algun listillo d'aquests, dius, mare de Déu. Doncs això és el mateix. Vull dir, es té que estudiar molt bé i es té que tindre molt en compte cada particularitat de l'empresa. I això, a veure, les migracions no es poden fer, jo penso, i, penso jo i el nostre equip, no es pot fer, mira, en un dia o una tarda, no, es té que fer per fases. Primer migrem això, migrem l'altre, mirem com funciona i anem per lo més important, anem pel core, per les bases, els clients, preus, proveïdors, productes, vale. Però hi ha altres coses que dius, espera, primer que això funcioni i no fem volar coloms fins que això estigui una mica provat, vale? I si es pot fer així, és molt millor perquè t'estalvies sorpreses, maldecaps, enfadades i diners, que al final tot això a l'empresa són diners, val? I després, i és això, i l'equip tampoc surt tan escaldat, perquè si tens un client content que fas un bon canvi, sigui una migració o sigui un començament des de zero, doncs, home, quan tot surt bé, doncs sempre surt alguna coseta, Vull dir que, a veure, no toquem de peus a terra. Vull dir que és que, jo m'enlliré d'aquí a Cabo Verde i no tindré cap accident. Alguna cosa tindràs, una cosa que t'estrellis i et matis pel camí i l'altra és que se't punxi una roda. Vale. Però, si aquesta roda estic posant el símil aquest, si saps canviar la roda, cap problema, et portarà 10 minuts. Però això és el mateix. Vull dir, tenim que tindre clar aquestes coses. I per això dèiem això, que les migracions i tot això es té que fer, primer, estudiant molt el client, estudiant molt el que fa, estudiant cada cas, i després, com deia aquell, piano piano se va lontano, no? Me sembla que era. Sí. És així, Sí. Si la implantació es planteja amb aquest criteri, no?, que contaves, per fases, no? I sobretot, com bé comentaves, tocant de peus a terra amb la realitat de l'empresa. Sí. Aquí és on abaixarà molt el rebuig al canvi o la resistència, no? Per què? Perquè es veurà una cosa natural, que no s'està forçant res, que és el que necessita l'empresa, que s'entén les necessitats de l'empresa. Per això, d'aquí la importància, no? Com comentàvem, d'una bona fase d'anàlisi, de disseny, i aquí no es pot estalviar. A l'anàlisi del disseny s'ha d'analitzar a fons, no? El negoci, el sector, l'empresa en concret, òbviament, i les seves necessitats. No? Jo perdona, Marcos, però jo, per exemple, aquí tenia aquí preparat com es diu, un exemple d'una fàbrica de xocolates. Aquí hi havia un exemple que no sé si us en recordeu o... això era una empresa de xocolates que aquí a Andorra, jo havia vist algunes d'aquestes. Ara no se'n veuen tants, no sé. Vull dir, arrel d'això potser no els hi va anar tan bé. Però que estem parlant de que clar, hi havia aquesta empresa de xocolates, van dir, escolta'm, els consultors d'aquesta gent van fer un canvi d'ERP, vale? I els consultors o el seu proveïdor els va dir, escolta'm, aquí necessiteu 48 mesos per muntar això. Què va passar? Que, vulguis o no, a nivell de direcció, a nivell de departaments, dius, home, 48 mesos és molt. Van dir, fem-ho en 30 mesos. Vull dir, van reduir-ho uns quants mesos. I què va passar? Que això que dèiem, les presses no són bones conselleres. Doncs què va passar? Que el sistema no estava prou madur i van començar a sortir fallos, i vull dir que fins a nivell de magatzem, a nivell de facturació, a nivell de, el punt és que aquesta gent van deixar de servir o de facturar més de 100 milions de dòlars en comandes.
Què passa? Que, clar, els accionistes, els mateixos treballadors i els analistes o auditors o el que sigui, doncs això va ser un gerro d'aigua freda per aquesta empresa, que els va afectar tant que el que et deia, jo me'n recordo fa anys havia vist aquesta marca aquí a Andorra. Ara, no sé què ha passat, però o potser no l'he trobat, però ara ja no l'he vist més. Vull dir que segurament, ara ho miraré si segurament segueix existint, però alguna cosa els va afectar, saps? Què és prioritari pel negoci? Vale? No volem, òbviament, trencar res, però no volem canviar-ho tot de cop, perquè si no, com comentaves, il·lustraves perfectament ara, el risc és molt elevat si ho canvies tot alhora. No? Llavors, anem a prioritzar. Vale? A entendre, acotar, fer fases, acompanyar bé l'equip. El canvi no és, o no significa, emigrar-ho tot, vale? ni trencar amb el passat. No? Sovint és més intel·ligent, no? diguem-ho així, començar bé amb una nova etapa, una part que prioritzem, que observem històric, que es pugui consultar, i ara ens centrem en ordenar allò que tenim aquí, vale? Perquè ens està donant més càrrega, menys control i tal. Vale? Anem optimitzant, vale? Anem modificant la casa, vale? Però mantenint l'estructura que teníem abans. Vale? I en aquest pas és quan té sentit la transformació, òbviament, no? de processos i tot. I clar, si ja no parlem, no? Si hi ha aquí multisocietat o diverses operatives, no? O integracions, perquè això complica molt, no? la pel·lícula, òbviament, la implantació. No? Sí. Perdona, jo penso que el que dius tu, amb el que comentes tu, dius, a veure, amb el tema de plantejar-se un canvi un canvi o implantar un sistema de gestió RP, com vulguis dir-li, és important una cosa. En primer lloc, el que he dit abans, conèixer bé que l'empresa que tu fa, sigui Sincerat o sigui Perico Los Palotes, que conegui bé el que estàs fent. Entendre bé el client el que està fent. Per què? Perquè és que si el que dèiem abans, cada empresa és diferent, és un món i cada té els seus processos, té les seves persones, etc. I tu dius, no, és que això té que funcionar així. Vale, el que dèiem, hi ha uns estàndards que s'han de complir i a nivell normatiu i a més aquí a Andorra, que tu pensa que fa uns anys això era campi qui pugui. Vull dir, abans no era ni obligatori portar comptabilitat. Ara d'Andorra hem passat del negre al blanco nuclear. Vull dir que hem canviat molt i el teixit empresarial d'Andorra ho està digerint força bé, molt bé, però vull dir, això no treu que sigui un canvi a nivell d'empreses que porten molt de temps i que sempre ho havien fet així, doncs que els hi costa i que és una cosa que hi ha uns canvis importants. Llavors, què passa? Que primer, tenim que veure la realitat de l'empresa, què funciona, com funciona i com va. Després dius, ara farem un canvi o implantarem aquest sistema, però que l'equip pugui, perquè això porta un temps. Això hi ha molta gent que no ho veu, sí, es pensa que farà sol, o que ho farà l'empresa que han contractat, ho faran tot sol. No. Aquí hi ha implicació, pot haver una implicació quasi el 100% d'una part de l'equip, perquè si no, no sortirà. Perquè l'empresa que tu contractes, per molt bona que sigui, o que tinguis uns consultors que siguin la repera, doncs no hi ha molts inputs, hi ha moltes variables, i tot això es té que tindre en compte. Si no tens l'empresa que diguis, escolta'm, tu, mira, que estem fent això, necessito algú que em digui si això és correcte o no. Pot sortir un nyap que cada vegada menys, però pot sortir alguna cosa que després diguis, ostres, això per què no ens ho deies? Doncs perquè teniu que estar implicats, vull dir que no es fa sol, això. Vull dir que és un tema que és una responsabilitat tant de l'empresa que tu has contractat, però de l'empresa mateixa. El que dèiem, l'últim punt aquest que posa com implantar-ho bé, això és importantíssim, avaluar les necessitats reals, i fer-ho
piano, com hem dit abans. Vull dir, no voler-ho fer tot el mateix dia perquè tens moltes probabilitats que allò no acabi de sortir bé. Val? I després, això que et dèiem, això que comentàvem, tindre algun proveïdor que ara semblarà infantil, però el que deia abans, que puguis anar a casa seva i dir, escolta, m'ho has fet molt bé, anem a celebrar-ho. Però si t'ho han fet malament, puguis anar allà i li puguis estirar les orelles o donar-li una patada al cul. Que a vegades dius, ostres, sí, ho hem fet, no sé què, però no saps amb qui enfrontar-te o qui anar-te a apoyar, saps? I això penso que això a nivell de decisions per a les empreses, ja ho sé que ara és publicitat cara a nosaltres, si no, no estaríem fent aquest webinar, però és una cosa que penso que les empreses tenen que tindre clares i els hi té que quedar clar. Perdó, un ERP com el Business Central, no? Que és un estàndard que està funcionant a milers i milers d'empreses d'arreu del món i a Europa. Què passa? Que ja es guanya molt. O sigui, ja estem transformant una sèrie de processos. Òbviament, l'ERP es podrà transformar una mica, no?, per adaptar a l'empresa, al sector. Hi ha solucions verticals, hi ha concretes que es tenen, que hi ha solucions per una casuística potser molt concreta, com pot ser un tipus d'impost o similar. No? Jo ara pensava, per exemple, en l'impost sobre el plàstic no reciclable, no? Doncs aquest, òbviament, el estàndard no ho té. D'acord? Com no ho té l'Intrastat i no ho té l'IRPF. Doncs, al final, això s'ha d'afegir, però és una solució satèl·lit dins de l'estàndard. L'estàndard és un core tancat, i aquí està una de les claus, no? Que no modifica o permet modificar molt els processos. Sí que podem afegir operativa, modificar-la, fer workflows, aprovacions, òbviament, no? Però el que dèiem abans, no? Les empreses són, bàsicament, tenim un 50% comú, mínim. Totes comprem, totes tenim els nostres acords amb els nostres proveïdors, tenim les nostres vendes, tenim la nostra cartera de clients que hem de cuidar i mimar, com és lògic, i tenim una sèrie d'afegits, no?, per a empreses que tenen d'estocar, de distribuir, de manipular, d'ensamblar, de produir, no? Sí, però fixa't una cosa, Marcos, que aquí a Andorra, clar, aquí estem parlant del mercat andorrà i tenim una particularitat que dius, bueno, tots segurament farem una empresa que sigui de retail d'aquí a Andorra farà el 96% de coses iguales que una de França, una d'Espanya i una de Tombuctú, ¿vale? Però hi ha una cosa que es té que tindre molt en compte, és a nivell de que s'adapti a les normatives, perquè aquí a Andorra pensa que és un país. I tot i que molta normativa s'assembla molt a sigui francès, sigui espanyol, sigui el que sigui, però hi ha diferències i això es té que tindre en compte. I també i a nivell d'idioma, perquè quantes vegades ens hem trobat, jo m'he trobat a empreses i que dius, ostres, els impostos no estan traduïts. En el cas del Business Central tu pots treballar en qualsevol idioma, però és important que també puguis treballar en català, saps? Sobretot aquí a Andorra, perquè és l'idioma oficial. I això moltes vegades dius, ostres, i tu per què ho tens en castellà o per què? Perquè no tinc cap opció. Vull dir, puc fer-ho amb alemany, francès, espanyol, però català no. Dius, ostres, doncs tampoc passa res, però també jo penso que és important i a nivell de normativa i a nivell de tràmits aduaners i tot això, i a nivell tens que tindre-ho adaptat, perquè si no tens que anar fent, com es diu, experiments, que els experiments, clar, si ja parteixes que estàs fent un canvi, si tens que fer un experiment, tindràs que anar a parar amb els Excels. I si tornes a parar amb els Excels, tornes a entrar amb la mateixa dinàmica que hem estat parlant fins ara, que més val evitar. I això penso que també és important. Això també és molt important. Sí. Sí. Està clar.
és només per il·lustrar, no? Que al final la base és la mateixa. Després, el sector, òbviament, doncs aquí en tenim, no? Molt de retail, no? De serveis, de distribució, de logística i similar, no? Però la base és molt similar. Després jo puc necessitar fer servir diverses unitats de mesura, no? Vale, doncs ho busco, ho faig el que toqui, no? Però al final la base, com comentaves, no? És comú a la majoria d'empreses, no? I és la clau precisament d'un estàndard, no? Un estàndard ens ajudarà en aquesta transformació que no s'acaba mai, no? Que li diem digital de vegades, però que al final és una transformació que no només cap a fora, cap a la galeria, sinó interna, de processos, de com treballem, de com ho fem, com hem estat parlant, no? I clar, tot això ens porta al final a una manera diferent però més productiva de treballar. Perquè l'ERP, el Business Central, té un ecosistema molt potent al darrere. Com el fabricant és Microsoft, doncs tenim el 365 integració nativa, no? Amb Excel, amb Word, amb Outlook, també podem veure ja directament i generar ofertes, els contactes i tota aquesta meravella que és a mi m'agrada molt, la plataforma de productivitat aquesta que és la Power Platform, que a dins té, ara l'estan posant una mica més cap a Fabric, però el Power BI, que és el Business Intelligence o la intel·ligència de negoci. I aquesta part és importantíssima per explotar bé les dades, no? Molts clients ens diuen de vegades és que els informes, els reports que porta el Business Central de SAC són horrorosos. I és que Microsoft ja ens està empenyent a tots, no? Cap a aquesta direcció, a fer servir el Power BI, perquè el Power BI és precisament per això, per tota la part de reporting, d'anàlisi, d'estadístiques, de dashboards, no? I aquí tenim un ecosistema que no ens l'acabem, no? Al final tenim per fer mini-aplicacions internes, tenim per automatitzar amb el Power Automate, tenim el Copilot, està fent servir dins del Business Central sense cost addicional a la llicència, no? Per ajudar-nos a conciliar, que és una tasca molt farragosa, de conciliar les dades bancàries, les comptes bancàries. Sí, sí. I després hi ha una cosa que també es té que tindre en compte, i això també, això no ho hem comentat abans, però ara em ve la memòria, que és important un programa o una aplicació o un partner que tingui continuïtat. Perquè quantes vegades ens hem trobat amb empreses que diuen, ostres, jo tenia una aplicació feta a mida que la va fer el Juanito, però Juanito s'ha jubilat o ha decidit canviar de feina o el que sigui, i aquella aplicació que segurament anava de pel·lícula, però per molt bona que fos, si el Juanito no ha passat els seus coneixements i no hi ha ningú que faci això, aquell client s'ha quedat més penjat que el que dèiem abans, que dius, ostres, tu, i això és important. Vull dir, clar, a veure, que totes les empreses poden tindre problemes, però bueno, si et fiques al costat d'una empresa com Microsoft, home, si Microsoft quan tingui problemes, potser ja podem tremolar tots, no? Saps? Vull dir que dius, bueno, però això és important també. Això és perquè ens hem trobat moltes vegades del que tenia la seva aplicació, que dius, hosti, aquesta aplicació estava molt bé. I per fer el que feia anava molt bé, però aquell tio o aquell equip, que eren dos, o una empresa petita, s'ha anat a l'aigua, o s'ha jubilat, o el que sigui. I dius, bueno, i ara qui et continua això? Perquè un programa té que estar viu, perquè és això, les normatives canvien, tot canvia, tot s'ha d'adaptar, i dius, bueno, i això té de seguir. I això també és un punt que et considero vital, també, ¿vale? Sí, sens dubte. M'agrada veure que estem alineats, no? Òbviament, problemes, com dèiem abans, sorgiran i els fabricants grans no estan lliures de problemes i d'impactes, no? Aquí està la capacitat de resposta, no? Un gran
que té milers i milers d'empreses arreu del món, ja correrà, no? Ja saps, al final ja sabem, no?, com els SLAs que manega aquesta gent, no? Els acords de nivell de servei, 99,9, no?, pràcticament del temps aixecat a tot això que al final està al núvol, no?, a l'Azure de Microsoft, i amb totes les bases de dades i tota la lògica del negoci, no? Sí que òbviament, com tots, no?, pues com a fabricant Microsoft alguna té, no?, però òbviament la capacitat de resposta és superràpida, molt bona, no?, cara als clients i als partners, no? Aquí els partners tenim una feina important, no?, com esteu fent, no?, de donar un bon seguiment als clients i adaptar-nos, no?, al final, d'adaptar-nos i de fer saber també al fabricant, no? Els partners també podem, no?, en aquest sentit, apretant en la línia que necessitem, no?, en quant a funcionalitats, a localització. Esperem, no?, en el futur que pugueu tenir una Andorra més concreta, no?, però sí que n'hi ha línies que tots els països els seguim, no?, com pot ser ara la sostenibilitat, no?, el tema del reciclatge, tot això, no?, al final és una línia molt comú que d'alguna manera seguim tots, no?, o gairebé tots, no? Sí, ens estem globalitzant en moltes coses, sí, i tant. Que per això que... No, el que dius tu, vull dir que coincidim en moltes coses, bueno, en totes, vull dir, diríem, no? Vull dir que em sembla que parlem el mateix idioma perfectament, sí, Marcos. Genial, doncs és possible que alguns dels nostres companys que estan escoltant, no?, d'alguna manera s'hagin identificat, no?, amb el que hem estat parlant, no? Llavors, el que volem remarcar, la idea és el més important és tindre un soci de confiança, com Sincerat, que ens porti de la mà, que ens doni un bon servei, un bon seguiment i sobretot que ens escolti, que ens escolti i ens doni una resposta real, no?, a les nostres necessitats. I quan passa això, doncs, clar, ja no estem parlant bueno, mostra'm això, vull veure una demo, no?, a veure quins mòduls té. No, estem parlant d'una transformació autèntica, de dins cap a fora, de processos, oi que sí? Autèntica, no?, al final, que és la que volem fer, no? No volem fer només que es vegi cap a fora, que això està de moda ara, s'ha de fer, no?, i tal, no? O sigui, al final, el que volem és estar a la guai, no?, de la realitat de l'empresa, no? No, és que, a veure, el que dius tu, fer una demo és molt fàcil. Fer una demo i fer volar coloms també és molt fàcil. El que passa que jo penso que en aquests casos, a veure, el que nosaltres busquem és una relació a llarg termini. És el que dèiem abans. És primer escoltar, estudiar el client. Vull dir, abans de fer una demo, dius, bueno, perquè millor tenim una conversa amb aquest client, mirem algun procés i en algun cas pots arribar a dir, escolta'm, noi, ho sento molt, però jo no et puc ajudar. Perquè demanes una cosa que jo, a veure, que seria complicat, seria, a veure, que no hi ha gaires casos, però a vegades escoltes i sí, no, ja t'ho faré. No, millor et trobes un cas que dius, escolta, doncs mira, no sé, vés a buscar una altra cosa perquè la nostra arriba fins aquí, saps? I això és important, i ser sincers, perquè si no és això, és vendre fum i això en seguida no comercialment és un desastre i per dormir per les nits també per una banda i com per l'altra. Saps què vull dir? Vull dir que tothom tenim que estar tranquils. Doncs crec que està clar, no? La importància de trobar una combinació, diguem, idònia, no?, de diagnòstic, procés, eina i acompanyament, com recalcaves, com a Sincerat, perquè al final el punt de partida correcte no és el catàleg, no és l'eina, no? És la realitat de l'empresa. Està clar, no? Doncs moltíssimes gràcies a tots per la vostra atenció. Ha estat un plaer de portar a terme tant pel Néstor com per a mi aquest webinar. Confiem que hagi estat molt interessant, diguem, o productiu en quant a identificar i gestionar tot el canvi de la manera correcta amb un soci de confiança com és el Sincerat.
Moltíssimes gràcies a tots, a tu, Marcos, principalment per haver conduït aquesta xerrada amistosa, vull dir que ha sigut molt agradable que hagi ajudat a aclarir alguns conceptes sobre programes de gestió o problemes que et pots trobar a nivell d'implantació d'aquests programes en una empresa. Vale? Doncs gràcies a tots i fins la propera.